Desde que tú te enanares, desde que tú te enanares. Guts a l'acte de lliurament del Premi Grinyó Ballester 2023, enmarcat dins dels actes del 782 aniversari de l'atorgament de la Carta de Poblament de Vinaròs. De Vinaròs, Corporació Municipal, presidenta de les Corts Valencianes, qui ja coneix també aquest escenari, reina de la Fira i Festes de Sant Joan i Sant Pere, dames i cavallers, poble de Vinaròs, benvinguts. Els aniversaris sempre són motiu de celebració i això aquí ho sabem fer molt bé. Gairebé no conec cap municipi que celebre un homenatge al seu primer poblador, i realment és Vinaròs. Però des d'aquests moments, donades les circumstàncies actuals, per què no busquem ja la primera pobladora de Vinaròs? També seria molt interessant compartir aquest premi, perquè a bon segur que hi ha moltes restes que indiquen alguna cosa al respecte que jo dic. Però hi ha una resta que ha anat sumant en creixement des de la Carta de Poblament i es diu Vinaròs. Tots compartim aquest creixement, però què millor veure en aquests moments el vídeo per a veure visualment el que realment diem. Thank you.
dins de la Carta Poble, aquí damunt de l'escenari, tenim uns segells impregnadors de lo que són la història, la cultura, la festa de Vinaròs. Jo voldria, en aquesta introducció que estic fent de l'acte, que els dediquéssiu un fort aplaudiment a tots els grinyols de Ballester que tenim aquí dalt de l'escenari, perquè ells també fan història. A continuació serà la regidora de Cultura de l'Ajuntament vinarosenc, Paula Cerdà, la que es dirigirà a tots els presents. Gràcies, Julián. Bon dia, estimats amics i amigues, veïns i veïnes, autoritats presents i companys de la corporació, guardonats i guardonades d'anys anteriors, dames i cavallers. Per a mi és un plaer estar avui ací en tots vosaltres per otorgar el Grinyó Ballester 2023 a l'Associació de la Colla de Nanos i Gegants de Vinaròs per preservar la cultura i el patrimoni i les nostres tradicions. Aquest guardó té com a objectiu, com tots sabeu, reconèixer totes les persones que han contribuït en la seva tasca per donar a conèixer la nostra cultura, el nostre patrimoni local i les nostres tradicions, i també el seu treball que contribueixen a fer poble. La colla de nanos i gegants no només ho fan a nivell local, sinó que també formen part de la vertebració popular en diferents zones del territori nacional i fins i tot internacional en les seues trobades. També per cuidar i dinamitzar els nanos i gegants que són propietat de l'Ajuntament i són l'element d'integració intergeneracional. Sou l'element clau de les festivitats locals, organitzeu activitats, exposicions al llarg de l'any i oferiu un reflex i una mostra etnològica de l'evolució de la ciutadania i de la població en totes les fotografies que recopileu i en tots els actes que feu i exposeu també en totes les exposicions. Ja sou un element clau de Vinaròs. No vull continuar explicant res més perquè crec que val més una imatge que mil paraules, per això hem preparat un vídeo molt emotiu de totes les imatges que ells ens han facilitat i hem fet una recopilació, i ara simplement m'agradaria agrair-vos la tasca que feu incondicional i ara donem ja pas al vídeo. Gràcies. Thank you.
Ja que heu vist el vídeo dels nanos i gegants, què millor sentir en aquests moments, a bon segur, les emotives paraules de Miguel Vives, membre històric i fundació de la colla de nanos gegants. Per cert, el tenim que felicitar, com tots els sants serem vuitada ahir a Sant Miguel. I després pujada a l'escenari. Moltes gràcies per la bona assistència i perdoneu si no acabo de parlar perquè ploraré com un crio. Nanos i gegants pertanyen a l'Ajuntament de Vinaròs, però són alguna cosa més. Nanos i gegants són del nostre poble, són un sentiment, són dels qui no estan, són dels que encara han de néixer, són dels que els han portat i dels que els portaran. Mireu la plaça de l'Ajuntament quan surten al balcó anunciant les festes patronals. Iaios, iaies, mares, pares, xiquets, xiquetes, baix la traca infantil replegant caramels, joguets i després cercavila per la plaça Jovellar, Raval Socors, plaça La Mera, carrer Major i tornar a l'Ajuntament. Isabel, Fernando, tio Gori, tia Caballera, Missi, Sastià, família Burgesa i Ulisses. Què sentiu al veure la plaça de l'Ajuntament plena de colles geganteres a la trobada de les festes de Sant Joan i Sant Pere? Cercavila fins a la mar, amb la ballar final de totes les colles per acabar la nostra festa. Els nostres nanos i gegants, aquells que els van portar, els que els porten i els que els portaran. Passegem el nom de Vinaròs per tot arreu. Gràcies a tots aquells per fer de nanos i gegants el que són més que un sentiment. Xoc, xerroc, xoc, xoc. L'acte continua el seu camí, però fins ara no acabem d'estar documentats el per què estem aquí. Per tant, serà el secretari de l'Ajuntament el que realment ens informarà el per què la colla de nanos i gegants rebrà després, que el tinc aquí, el grinyó de Ballester. Senyor secretari, quan quiera. Bon dia a tots. Anem a llegir el decret pel qual s'atorga el premi a la colla. Decret 2023 del 2612, de data 27 de setembre del 2023. Atès el disposat a l'article 27 del Reglament Municipal d'Honors i Distincions de l'Ajuntament de Vinaròs, que disposa que la menció especial Grinyó Ballester s'atorgarà per decret d'alcaldia a proposta del regidor de Cultura i previ dictament del Consell Vinarosenc de Cultura, atès que en sessió ordinària del Consell Vinarosenc de Cultura de data 9 de setembre del 2023, tal i com consta en l'acta signada per la secretaria i presidenta del Consell Vinarosenc de Cultura, en el que consta que es va acordar proposar un únic candidat per a rebre la menció especial Grinyó Ballester, recaient el nomenament seguit de la votació en l'associació La Colla de Nanos i Gegants. Vista la proposta de la regidoria de Cultura, d'acord amb l'article 27 del Reglament Municipal d'Honors i Distincions de l'Ajuntament de Vinaròs, resolc atorgar la menció especial Grinyó Ballester 2023 a l'associació La Colla de Nanos i Gegants. Ara sí, el document ja és realitat i tindrà que ser l'alcalde de la ciutat qui entregui a la Colla de Nanos i Gegants el Grinyó de Ballester 2023. Thank you.
Una vegada aguantat el cert pes que té el Grinyó de Ballester, vosaltres també heu guanyat pes a la ciutat a partir d'avui. Per tant, me semblava que havia portaveu, però està la portaveu la que parlarà, no és? No, així m'agrada. Patrícia, parlaràs tu, així m'agrada. A veure, no és 23 d'abril, però parlarà Jordi, va, a veure. Bueno, entrant, moltes gràcies. M'he fet un guió, perquè ma mare m'ha dit que també tenia que fer un guió. Jo sempre vaig improvisant. D'entrada, vull dir, la colla estem, tota la colla estem molt contents de rebre aquest premi. Ens sentim molt recolzats, sentim... Quan sortim al carrer, veiem que la colla, doncs, animem els xiquets, la gent està molt contenta. Vale? Nosaltres som una associació que l'any que ve farem 20 anys, som bàsicament famílies, que fa 20 anys, vull dir, estem ben, com tota associació, com tota entitat, doncs la gent entra, la gent se'n va, vull dir, hi ha un nucli que continua. Val? El mèrit que tenim també, possiblement, és que sempre engrescar, encetar coses, fer coses noves, vull dir, projectes nous són molt engrescadors, val? Però mantindre una associació, ho sabeu tot, mantindre una associació el dia a dia i que vagi passant els anys és el complicat. Vull dir, nanos gegants, de moment anem mantenint-nos, farem 20 anys i continuar endavant. Vull dir, este premi, que és una, per nosaltres és molt content, doncs un al·licient per continuar fent les coses que anem fent. Que té d'idees al cap i de fer coses, ne tenim moltes. També volíem recordar, avui està la gent de la colla, recordar a la gent de la colla que no ha pogut estar en aquests moments, perquè està passant doncs, diverses situacions, que podria estar aquí en altres, però en aquests moments no està. També volia fer una menció especial a aquells membres de la colla, aquells membres de la colla que pues, malauradament no poden estar, com ha sigut Jonathan, ha sigut Ivan Girona, Ximo Albiol, Toni Fabregat, Vicent Beltrán, Roser Beltrán. Vale, que, perdoneu, però dic que és molt... Molt fort, i ells estarien molt contents de que poguéssim rebre aquest premi, perquè van ser gent que va lluitar molt, va col·laborar molt per la colla. També no podem deixar d'agrair a persones que ens han estat apoyant, ajudant, col·laborant, donant informació, a Ramon Redó, a Joaquín Simó, a Alfredo Gómez, vale? Són gent que sempre ens ha portat informació, fotos, història. També no podem deixar d'agrair doncs, a totes les entitats, o sigui, a mossèn Emili Miraixa, que doncs, totes les processons, ens ha facilitat molt bona relació, el processó de Corpus, processó de la Mare de Déu, processó David Aguado, també és una menció especial, a totes aquelles comerços i entitats i empreses de Vinaròs que durant les campanyes de Jo Col·laboro ens donen suport any rere any. A Davima també, a l'empresa Davima també pel seu suport que mos dona també. Ell mos va regalar a la colla i al poble mos va regalar el Davimo, és la rèplica del nano del principi de segle. No podem oblidar la tasca que fa i el suport que mos dona també la Fundació Caixa Vinaròs. Vale? També cal recordar per aquells membres fundadors d'aquell l'any 2004, quan vam decidir tirar avant la colla. Ja fa anys que portàvem nanos. Jo porto nanos des dels
des dels 14 anys, però vull dir que l'any 2004 vam decidir tirar avant la colla i hi ha que recordar el primer cap de colla, que va ser Agustí Romeu. N'hi ha que recordar a Frank Romero, a la família Safon, a Miquel, que ha parlat abans, tots aquells que vam encetar aquest projecte que avui en dia, el 2023, pues, hem rebut aquests fruits. Cal recordar també de qui recollim la tradició dels nanos, perquè recordeu que els nanos l'any que ve fan 80 anys, és l'any 44. Més antigament, el 1908 es va restaurar, el 1694 sense de constància de nanos i gegants al poble. Però també hi ha que recordar aquells que abans portaven els nanos, com els Pacheco, els Camacho, el Rubio, tots aquells geganters de la brigada municipal, Dòria, Delfín pare, que cuidava els nanos i els guardava. I el que me recordo de xicotet, al matadero municipal, aquelles dues figures tapades en drap, allà estaven, nosaltres rebem l'herència de tota aquella gent, nosaltres tenim 20 anys, hem de fer 80, vull dir, rebem una herència que nosaltres l'hem de transmetre als altres. Vale, també un agraïment, sé que me deixaré moltes coses, o sigui, me deixaré a gent, me deixaré coses, però intentaré, o sigui, d'entrada, des del primer moment, com hem dit, els nanos i gegants són propietat municipal, són propietat de tot el poble, són de tots. Vale, és veritat que de sempre, des de totes les corporacions municipals, tots els equips de govern, ja sigui del color que sigui, sempre hem rebut un suport agraït, o sigui, no hem tingut mai cap problema, sempre, o sigui, problema, hem tingut un gran problema, sempre hem tingut molta bona col·laboració, perquè al fin i al cap són les figures que enceten en les festes del poble, són les que passegen al Corpus, fem la trobada de gegants, però sí que voldria fer una menció especial, doncs, a aquelles persones que ens hem trobat a la Corporació Municipal, que han rebut més inputs i que seria bo d'agrair-los. Alguns ja no estan, alguns estan. Vull dir, cal recordar a Joan Boix, a Juanito Boix, vale? Vale. Va ser un visionari, crec que en la seva època va ser un visionari, tant en les festes, en els concerts, en el carnaval, i en això també, en els nanos gegants també. Ell va ser qui va començar la primera trobada de gegants, l'any que ve a fer-ne 33, va restaurar uns nanos que estaven mig guardats, mig abandonats, va restaurar els gegants, va recuperar la família burgesa. També cal fer menció a Salvador Oliver. Salvador Oliver va ser qui després de pegar moltes voltes per moltes entitats del poble ens va oferir de portar els nanos i encara d'aquella fornada encara continuem portant els nanos per aquella ocurrència que va tindre Salvador Oliver. També recordar a Javier Balada i a Jordi Romeu, val? Van potenciar molt les trobades, van ser se va fundar i van donar suport a la creació de la colla de Dolçaina i Tabal dels Nanos i Gegants. A Ramon Adell, que en el seu despatx va començar a fer els primers assajos al seu despatx, aquell al Pirulí. A Maribel Sebastià i a Carla Miralles, que durant les seues festes es va potenciar molt la presència dels Nanos i Gegants i ens van donar moltes facilitats. A Maria Dolores Miralles, també per les facilitats durant la seva regidoria, va ser quan ens vam instaurar les cercaviles de Dolçaina i Tabal, la colla. A Lluís Gandia, també per les facilitats que ens va donar sempre, se va fer la restauració dels gegants, se va fer l'home dels nassos, se va fer Missi Sastià, per ells. I també, per acabar, també Guillem Alzina, que va tindre l'ocurrència també de la capella Santa Victòria que estava tancada, de ser un local permanent d'exposició del patrimoni que tenim immaterial.
de la Casa dels Nanos Gegants, també el compromís de les rèpliques anuals dels nanos, els 80, i també la creació del nano de Toni Fabregat. Per tant, sé que m'he dit moltes coses, sé que molts de regidors també, que no els he nomenat, però que sempre han tingut molta facilitat, no els he nomenat, però volia nomenar els que nosaltres han tingut més input, però volia fer aquest agraïment, la colla volia fer aquest agraïment. I no res, només per concluir, és que això, doncs, nanos i gegants, xicotets i grans, i quan serem fadrins, tots serem iguals. Visca Vinaròs. Acabat el Parlament del president de la colla Nanos i Gegants, Jordi Beltran, a qui felicitem públicament ja pel premi rebut, és el moment, com me sento a gust de l'escenari, de fer el meu agraïment. És la història personal de lo que he pogut compartir en la colla de Nanos i Gegants. Fixeu-vos, 782 anys, Grinyó de Ballester, i com estan xalant els nanos i gegants. El primer poblador va ser Potent, i avui Vinaròs continua sent una ciutat en creixement, un poble carregat d'il·lusió. I en la colla de nanos i gegants m'uneix una engrescadora amistat, que és el millor que ens pot passar a la gent de poble i als altres. Perquè si Vinaròs és una ciutat carregada de lluminositat, la tenim que seguir així, perquè això aporta diversitat. I això és el millor que ens pot passar. Fa moltíssims anys, fa un moment ho sentíeu, que el nom de Vinaròs el porten per tot arreu. I a la meva feina comunicativa, de tant en tant, els he seguit ben prop, en les trobades d'arreu de les comarques valencianes, Catalunya, l'Aragó i també a Mallorca. Suposo que en Enciamaes i Sobrassada vos devien tractar bé, els mallorquins, molt bé. Dit això, la colla de nanos i gegants de Vinaròs està augmentant de família. Gràcies, sabeu aquí, als dos pares que han aquí, flanquejant l'escenari, els coneguts com a reis catòlics, que dia molt bé Jordi, que daten de l'any 1944, van vindre de Barcelona i l'any que ve compliran 80 anys. O sigui, tenim un altre aniversari per apuntar-vos a l'agenda, molt bé, i vos doneu compte, pipa de la pau, ram de flors, perquè Vinaròs està de primavera a les quatre estacions, i això ho tenim que tindre molt clar. Però vosaltres vos heu donat compte lo guapa i lo guapo que són els dos? Me consta que van beure molta aigua del Pou de Mangrano en el seu dia, i això se reflexa en el seu cos i en la seva cara, que és l'espejo de l'alma. No estem d'acord, de tot. La colla de nanos gegants de Vinaròs no para, celebrant estos dies 50 anys de la família Ulisses, i ells augmenten la família. O sigui que, per tant, com aquell que diu que sona la dolçaina, que sona el tabal, en un dia tan especial. Me'n recordo quan des del balcó de l'Ajuntament de la nostra ciutat vaig fer un irònic pregó en la presentació de lo tio Gori i la tia Cavallera, que per aquí també, per tot arreu, van pegant voltes. Colla de nanos i gegants, salutacions també a Missi i Sastià com a gegantons, fent referència als noms del patró de la ciutat. També restauracions dels nanos antics, família burgesa ben templada. I com dieu, la cosa va augmentant, Toni Fabregat, la castanyera, la mòmia, Castowin, que també el celebreu, ja no falta molt, és el més que bé. Després tenim moltes coses més. El mateix li agraïen a l'alcalde, sí, clar, perquè aquí al costat tenim la casa dels nanos i gegants. No es banyaran, no patiu. Però hi ha una curiositat d'estos temps molt bona. Qui havia de pensar que els dos grans gegants de la nostra ciutat portessin mascareta?
i la vam portar, mira per on. Per això que és bonic viure, sempre veurem moltes coses. I escolteu, dins de les curiositats... Escolta, Patricia, com estàs? Me'n recordo quan els gegants van anar a la boda. És veritat, a que sí, te'n recordes tu? El ram de flors de la geganta te'l va donar o no? Devia ser un altre, va. O sigui que, ja ho veieu, Patricia està ben contenta, així m'agrada. Patricia i Miguel, ja que nombrava la parella, per favor. Després, no fa molt de temps, resulta que me'ls embarquen, embarco a l'Alguer, a Cerdanya. I no fa gaire dies, a la comunitat de Múrcia. Però vos vaig a contar una cosa que no he dit mai. M'he donat compte que el tio Gori està molt pendent de la geganta d'Ulldecona, Pietat, perquè diu que li encanta com mou el manton de Manila. Imagineu-vos, Me consta, del benvolgut tio Gori, que en el seu moment era un crac tocant les castanyetes. I això, pues, hi ha que reflexar-ho. La colla de nanos i gegants són també orgull vinarosenc. I ara me ve el pensament que demà farà un any que els vaig acompanyar a Torrejón de Ardoz, sí, a la Comunitat de Madrid. Vaya espectacle, senyors, senyors, perquè està considerada la tercera trobada d'Espanya més gran en participació. I així va ser. Però hi ha una cosa molt bonica. Allí se fan dos desfilades. Una dissabte per la nit, en molta marxa, clar, i la del diumenge pel matí, que no té tanta marxa. Són conseqüències de la nit anterior. Però vosaltres sabeu el que és a la plaça Major de Torrejón d'Ardoz, veure ballar el tio Gori i la tia Cavallera en peces musicals de marxa de la que se porta avui en dia. Si va ser, jo em vaig quedar sorprès, dic, ja he après una cosa més, que per això surto de casa. Va ser genial. Per tant, i el dia siguem pel matí, tinc la curiositat de la tia Cavallera. Anàvem desfilant per les grans artèries que té Torrejón d'Ardoz i la tia Cavallera no parava de mirar-me. Sabeu per què no parava de mirar-me? Perquè havia una desfilada aèrea, ja sabeu, lo de Torrejón, i ella patia que li volés lo cove. Dic, tranquil·la, que no te'l furtaran, que avui llangostins no em portes. I així va ser la jornada de Torrejón d'Ardoz, us refereixo, perquè ara fa un any exactament. Per tant, xiquets i xiquetes, i gent més gran, no patiu. Entre tant, xoc, corroc, xoc, xoc, Vinaròs no podrà estar mai en fora de joc. A més, ara m'he el pensament, també vau participar al quart centenari de l'arribada de la relíquia de Sant Sebastià, que és el patró de la nostra ciutat, lo Morenet. És que, clar, com aquí dalt diu fem història, jo me vaig repassant també la meua, la vostra història. Perquè vos dic, de l'ermita al port i a Aigualiba, a Sol de Riu, Vinaròs sempre és un municipi viu. I ara va el meu guardó, Grinyó de Ballester, dedicat a la colla de nanos i gegants. Diu així, colla, nanos i gegants, la nostra felicitació. Vinaròs està de cumpleanys, benvingut al guardó. Unes figures originals, xicotets i grans, entre relacions veïnals de generacions fans. Hi trobades geganteres, entren els de Vinaròs, tradició sense fronteres, patrimoni molt valuós. Tot un reconeixement, Vinaròs sempre voltant, nanos i gegants agraïment, sou equip brillant. Moltes gràcies, visca la colla, nanos i gegants, i com no, visca Vinaròs. I al dir visca Vinaròs, com dalt de l'escenari, tenim la màxima representació de la ciutat, que és l'alcalde Guillem Alsina, li cedeixo els micròfons. Gràcies. Moltes gràcies, Julián. Presidenta de les Corts Valencianes, Maria de los Llanos Massó, Grinyó Ballesters presents,
cor d'honor de les festes de Sant Joan i Sant Pere 2023, companys de corporació, veïns i veïnes. Bon dia i benvinguts. Gràcies a tots els assistents que avui heu volgut acompanyar-nos i arropar a la colla de nanos i gegants de Vinaròs en el seu reconeixement i guardó com a Grinyó Ballester 2023. Sé que aquestes paraules que us dirigeixo haurien d'estar calibrades des d'una objectivitat i institucionalitat equidistant que se li exigeix a un alcalde en qualsevol acte públic. Però, des d'un pesar alegre, he de manifestar-vos que avui no serà així. Simplement no puc fer-ho i m'agradaria explicar-vos el perquè. Quan aquell dia a l'Ajuntament, despatxant temes del dia a dia municipal, vaig ser salvador a través d'un missatge de text que el Consell de Cultura, on estan representats entitats de la ciutat, destacades figures del món de la cultura i els partits polítics del consistori, havia decidit atorgar el grinyó a la colla de nanos i gegants, no vaig poder evitar esbossar certament un somriure. En aquell moment vaig girar-me i vaig tornar a mirar, com faig tots els matins quan entro al despatx, el quadre que la colla de nanos i gegants em va fer obsequi i que precedeix el despatx d'alcaldia. Va ser llavors quan els records van començar a aflorar l'un rere l'altre. Tots tenim un passat i un recorregut vital. En aquesta ciutat, en algun moment determinat de les nostres vides, hem format part o formem part d'alguna entitat cultural. Personalment, he tingut l'oportunitat, i ho puc dir en la boca ben plena, de ser membre de la colla de nanos i gegants. Des dels temps on la colla es portava des de l'Ajuntament i érem els xiquets de l'atletisme els que sortíem com a nanos, a una altra època més tard portant els gegants, no només en les cercaviles que s'organitzaven al municipi, sinó que també per la comarca i arreu del territori. La colla de nanos i gegants significa per a Vinaròs el que crec que significa també per a mi. Un actor imprescindible de la vida cultural, pública, festiva i històrica del nostre municipi. No hi ha moment ni esdeveniment en la que, a través de la memòria fotogràfica, no puguem situar a la família Ulisses o a Fernando, a Isabel, al tio Gori o a la tia Caballera en alguna postal mental. Des de l'inici de la fira i festes, passant per les trobades, el corpus o la celebració destacada, com és la del 9 d'octubre, amb els nanos al carrer, o, per exemple, amb el camí de foc del quart centenari de l'arribada de la relíquia de Sant Sebastià l'any 2010. La presència d'aquesta entitat i el compromís ferm, altruista i desinteressat dels seus membres ha estat i és transversal, des dels actes més festius i laics fins a aquells amb trasfons litúrgics que veuen precisament de les arrels festives i tradicionals de la nostra ciutat. La colla, que va començar com una petita família itinerant per diferents espais municipals del nostre municipi, ja compta, com comentava Jordi abans, a hores d'ara, amb un espai propi com és la Capella Santa Victòria, la Casa dels Nanos i Gegants, per a poder ser visitats i coneguts en dignitat com es mereixen. En els últims temps, aquesta família també ha augmentat. Missi i Sestià acaben d'arribar com els primers gegantons i figures com la de l'enyorat Antoni Fabregat nodreixen aquesta família d'un esperit realista i d'homenatge a aquelles persones que també, durant tants anys, han treballat per la festa i la cultura d'aquesta ciutat. Des d'aquí, animo a la colla i assumeixo el compromís institucional municipal de que la figura de Toni no pot ser l'última, sinó la primera d'una llarga llista de gent important per a la nostra cultura que sempre s'ha sentit més còmoda treballant darrere de l'anonimat. Per acabar, voldria posar el focus en aquests vinarosencs, en aquells veïns que des de l'anonimat i que durant més de 79 anys han estat al darrere de cada nano, de cada gegant, de cada sortida, de cada reunió d'organització o en la logística de transport. Formar part de la colla de nanos desemboca en una passió que contagia els nostres carrers amb les seves danses i la seva música i que ara compartirem més de 30.000 persones en aquesta gran ciutat. Valguen les meves últimes paraules en aquest petit discurs de cloenda per retre homenatge a tantes i tantes persones que no figuren en la primera línia pública ni mediàtica, però que darrere de cada entitat cultural i festiva, i en concret, i en aquest cas, darrere de la colla de nanos i gegants, han fet possible mantindre viva una tradició que avui ens fa bategar el cor, com ha explicat abans Miquel,
al ritme del xoc, xocorroc, xoc, xoc. Moltíssimes gràcies i moltíssimes felicitats a la Colla de Nanos. Bueno, ara arriba el moment de posar-nos a prova i a veure, doncs vull veure a tots així. Les dues cares de cadascú, un altre aplaudiment no aniria malament. Ara sí, tenim ja tota la família de nanos i gegants dalt de l'escenari i abans de concloure l'acte, seguint el protocol, ara estem seguint el vostre protocol, nanos i gegants, acabeu de fer-vos les fotografies de rigor, faltaria menys, escenari únic a tota aquesta gran família de la Colla de Nanos i Gegants en este guardó Grinyó de Ballester 2023. Jo, abans d'acabar l'acte, també vull el fer el meu particular agraïment per poder compartir un dels moments més de la història de la ciutat que vaig néixer, Vinaròs. I el meu agraïment va dirigit a l'Ajuntament de la ciutat i a la Colla de Nanos i Gegants, a qui els demano per part vostra, poble de Vinaròs, un fort aplaudiment.